Passem a parlar d'alcaldia. Comentar com a punt de l'alcaldia, del dia. El primer punt és donar compte que en aquest període de crisi es tira endavant l'inici del desenvolupament del polígon industrial de propietat de l'empresa Fontbotessa de Reus. Ens han presentat els primers documents per tal de desenvolupar aquella zona industrial que en el moment van fer a peu de la carretera de Montbrió, i per tant contents que la família Fontboter, titular d'aquest espai, que en el moment tenia que traslladar les instal·lacions de Reus, que fruit de comprar una nau al Villalba a preu molt econòmic al polígon d'Aigües Verds, va descartar la seva vinguda a Riudecanyes, que és una bona activitat, petita però bona activitat, vinculada a la indústria de gomes i raspalls, i almenys se'ns va presentar el desenvolupament perfil urbanístic d'aquest polígon industrial, que ha donat compte de l'inici de la tramitació del pla parcial del polígon industrial. També donar compte de l'adhesió per part de l'Ajuntament de Riudecanyes d'una petició de la Cambra de Comerç de Reus d'un manifest de reactivació per la reactivació del projecte de construcció de l'estació intermodal central del camp. Si van vostès entre Reus i Tarragona, hi ha espai a l'aeroport on hi ha un gran moviment d'infraestructures, allí tenia que haver l'estació intermodal entre alta velocitat, línia convencional i l'aeroport, i la crisi va fer que el Ministeri parés el projecte. En teoria tenia que estar acabat el 2012, el 2012 passat i l'estació no hi és, i la Cambra de Comerç ha demanat que els actors territorials ens manifestem a favor de la reactivació d'aquesta estació i com a alcalde donar compte que ens hi hem adherit. Donar compte que s'han acabat els treballs de condicionament del camí dels Molins i dels Pedrers del Xispa. Aquest passat dia 16 va acabar el pla de desocupació, va donar feina a dues persones de Riudecanyes, mitja jornada, ha servit per recuperar, condicionar el camí dels Molins i sobretot recuperar 3 pedreres que properament senyalitzarem i farem la presentació, i que val la pena reconèixer i reivindicar el passat de granit de Riudecanyes i per tant recuperar aquestes pedreres. Donar compte que s'ha acabat recentment el condicionament de la part final del carrer del Garbí. També donar compte que hem fet un circ de millors a la llar d'infants. Tenim una entrada afectada per un tema d'unitat que venim al subsol i un tema de les goteres s'ha pogut resoldre i condicionar una entrada digna per a la llar d'infants. Hem de donar compte que, arran de la recuperació del futbol al territori, el projecte que saben vostès, que és el club de futbol del Roní sobre el Bou, com ja vam explicar, forma part d'un conveni dels 4 ajuntaments, que es juga els partits oficials a les aigües i s'entrena al camp dels Clots i Riudecanyes. L'hem acondicionat com en el seu moment, per fer el camp, posar-hi una mínima enllumenat i una font, perquè els que juguen puguin tenir les mínimes condicions i un camp d'entrenament. Donar compte que hem instal·lat els primers desfibriladors, un aquí mateix als porxos davant del cas de la Vila, l'altre s'ha instal·lat al consultori i l'altre de poder fer a la farmàcia. I al seu moment ja comunicarem de Riudecanyes i municipi, això quasi protegit, si hi ha algun risc d'infart, doncs que sàpiguen i avisarem que hi ha 3 punts de desfibriladors a Riudecanyes. També donar compte que la Diputació de Tarragona que ens ordenin, ens ajudin a racionalitzar la cruïlla de la carretera de Vilanova i la carretera del Castell, tocant a l'Aeropuerto. Volem refer aquelles illes, millorar la senyalització i també que hi ha un tomb perillós, sobretot de baixada venint de Mar de Riudecanyes, abans d'arribar a les Bústies, que són tancat, gairebé de 90 graus, on la velocitat elevada de la gent que passa fa que la gent que surt del primer carrer a l'esquerra siguin amb dificultats, sobretot si és gent gran amb poca mobilitat o pocs reflexos. I per tant, hem demanat a la Diputació que se'ns fa aquestes actuacions de cara al 2016. Donar compte de l'activitat Caça Tirons, que hem iniciat enguany amb els interessos de les aigües. Gairebé 70 famílies han vingut a buscar el seu tio a Riudecanyes. Entenem que és una activitat modesta per donar a conèixer el territori, ha tingut prou repercussió. Estem satisfets d'aquest primer any. Moltes d'aquestes persones han servit per anar als establiments de restauració del territori i conèixer el municipi, per tant és una activitat que volem continuar fent. Donar compte també del programa de Nadal que tots vostès han rebut, la implicació de les diferents entitats. Vam donar el tret de sortida amb l'activitat de marató, que havia hagut la seva implicació en fer el projecte, i acabarà amb la festa de l'Hort que fa la cooperativa el dia 10 de desembre. Donar compte que estem treballant també un conveni amb la societat recreativa per tal de racionalitzar els usos dels espais de la primera planta i del segon pis. Històricament la col·laboració amb l'Ajuntament ha sigut molt estreta amb la societat. Històricament es va fer l'edifici, l'any 91,
Després van contribuir a la reforma de la teulada, van contribuir al seu moment a l'acondicionament del terra de l'Alzina. Històricament hi havia un conveni no escrit de cessió d'un determinat espai, que creiem que és bo, perquè els temps passen i les memòries és curta, de formalitzar aquesta cooperació entre la societat i l'Ajuntament amb un conveni escrit, amb una vigència concreta i amb una prestació. L'Ajuntament es faria càrrec de gestionar la primera planta, que és la sala de cultura, l'espai actual ocupat per diferents entitats, i la segona planta, amb un compromís en 2 anys d'adequar els quartos de la segona planta per posar a la disposició de les entitats de cara a l'any 2017. També estem renovant el conveni amb la família Dell, els propietaris del aparcament del Terpa del Pigan, del municipi. El conveni s'acaba a finals d'enguany i volem renovar el que tenim amb ells, que ens fan una sessió gratuïta d'aquell espai, l'acabem de tindre al net, els veïns de Catalunya en gaudim com a aparcament. I estem negociant això, una nova continuïtat en aquest conveni. Ells tenen voluntat de vendre el terreny, que no és el seu dret, evidentment, però nosaltres diem que mentrestant ens fan un servei inestimable d'aparcament a l'entrada del municipi. També donar compte que de cara a l'any nou, un cop aprovat el pressupost, procedirem a iniciar els tràmits de les obres del carrer de dilluns. Com hem anat fent amb la classe i els diferents carrers del municipi, tenim una subvenció de la Diputació per fer aquesta obra, ho complementarem amb una contribució per part dels veïns, com s'ha fet a tots els carrers, un 13% a càrrec dels veïns, i per tant formalitzarem aviat un escrit amb els veïns per explicar-los tot el procés de l'obra, indicar-los quina és la seva quota urbanística i tirarem endavant. També donar compte de les negociacions de l'ampliació de les activitats de Riudecanyes Aventura. Com saben, Riudecanyes Aventura és una entitat associativa, on Riudecanyes en formem part, que vam iniciar aquestes tipus d'activitats. Estem negociant amb un grup d'activitats de lleure per instal·lar una tirolina de 900 metres, que aniria de l'antic edifici del restaurant de Mar de Riudecanyes, travessaria tot l'emplaçament i tornaries amb la tirolina cap al restaurant. Seria l'única que hi hauria a Catalunya d'aquest estil. Aquesta gent vol fer una primera activitat d'aquest tipus, això porta gent, turisme familiar, aquesta gent tenen un parc de tirolines arreu de Catalunya, per tant, és una activitat turística més. Aquesta gent volen fer aquesta primera activitat, encara no tinc conveni, i a mesura que els vagi funcionant, aniran instal·lant altres activitats turístiques. Per tant, entenc que és bo, això en fons cal aportar gent al territori. Donar compte que ja es va formalitzar el nomenament del jutge de pau i ens acompanya el president Ricard Ibáñez, per tant, benvingut al jutge de pau. Agrair, si hi ha constància, l'agraïment a la Núria Nolla, la seva tasca com a jutge suplent, mentrestant tenim un jutge, i per tant, desitjar-li un bon servei a la comunitat, com Ricard, benvingut. Donar compte també que hem condicionat un circuit provisional de bicicletes a la zona de les Oliveres, aprofitant una parcel·la buida, no hi ha res. Hem condicionat un circuit de bicicletes que volem anar ordenant i mentrestant la canalla el pot utilitzar.